Doncs sí. Estàvem a Menorca i ens va quedar l'àncora enganxada al fons del mar. L'ancle, per referir-nos a l'estri de fondejar que lligat a una corda clavem al fons del mar, en diem àncora. El català correcte, passa'l. Rosa Maria, porta'm el mantel de fil, que venen comets especials. El mantel, per referir-nos a la peça de roba que utilitzem per parar taula, en diem estovalles. El català correcte, passa'l. Rosa Maria, porta'm el telèfon, que crec que hem donat un cop mentre dormia i m'ha sortit un bulto. Bulto, per referir-nos a una protuberància causada per un cop en alguna part del cos, en diem bony. El català correcte, passa'l. Doncs sí, estava al Liceu i una dona em va mirar amb una cara de despreci com es nota quan sabia qui era jo. Despreci, per referir-nos al sentiment pel qual una persona troba indigne estimar algú o alguna cosa, en diem menyspreu. El català correcte, passa'l. Rosa Maria, no trobo el mando del garatge, saps on està? El mando, per referir-nos a l'aparell que controla el funcionament d'una màquina motor, en diem comandament. El català correcte, passa'l. Per molt que parli en català, cada dia, de vegades, cometem errors. Per tant, és important recordar els barbarismes que diem més sovint i corregir-los. El català correcte, passem-lo.